Des que es va construir l'autopista P7 inaugurada l'any 1975, l'enllaç nord de Figueres només permet entrar a l'autopista anant en direcció França i sortir-ne direcció Girona, però no en sentit contrari, una mancança que Figueres ha reclamat durant anys. L'anterior govern estatal va signar l'acord amb la Generalitat i Acesa, en què s'establia que aprofitant les obres de construcció del tercer carril es completaria aquest enllaç. Amb tot, l'actual ministra de Foment, Ana Pastor, senyalava ahir al Senat una de les condicions del document. Mire qué redacción más curiosa en Derecho. Un documento ambiental del proyecto de conversión del enlace de Figueres Norte en enlace completo para proceder posteriormente a una consulta con el Ministerio de Medio Ambiente y Medio Rural y Marino sobre la necesidad de que esta actuación sea sometida a procedimiento de evaluación ambiental. La ministra compareixia al Senat arran d'una pregunta del senador gironí de CiU, Pere Maluquer. Porque ya no estamos en tiempos de seguir manteniendo enigmas, es por lo que le pregunto, por los plazos previstos para la remodelación de la salida 3 y de esta forma que sea de una vez por todas. En el año 2006 se había firmado ya un convenio con la concesionaria, convenio que también tiene una singularidad especial, que consiste en hacer varias obras, por cierto, ninguna esta que es tan importante, que es la construcción de un tercer carril en el tramo del enlace Mediterráneo Vila-Seca-Salou. Pastor s'ha compromès a completar l'enllaç, però amb unes condicions. Le digo que me comprometo con esa salida y entrada a la autopista, pero que no lo haré por un modelo que cambie 350 millones por 2.000, porque aquí el dinero ni crece ni se multiplica. Segons es desprèn de la compareixença, l'actual model de concessió basa el retorn de la inversió feta a la P7 amb el volum de trànsit que hi passi, però l'Estat tem que amb la tendència actual, quan acabi el 2021, s'haurà d'indemnitzar a Abertis amb 2.000 milions d'euros.